La circulació de vehicles recupera la normalitat als carrers d'Edison, Democràcia i Veïls, un cop enllestida la reurbanització. Les tres vies s'han convertit en plataforma única i se n'ha renovat el paviment. A més, també s'han soterrat les línies elèctriques, s'ha instal·lat un nou enllumenat i s'han disposat fitons a banda i banda per facilitar el pas dels vianants.